La CUP ha presentat aquest dimarts a Terrassa l'eix programàtic al qual concorreix a les eleccions al Parlament de Catalunya. Ho ha fet a través d'una taula rodona al Centre Cívic Montserrat Roig, amb la participació d'activistes de la ciutat i amb la presència de la número 3 per Barcelona, Eulàlia Reguant. La formació anticapitalista ha instat a lluitar pels drets que han de dignificar les persones, uns drets encara més precaritzats per la pandèmia, i parla d'electoralista les darreres accions de l'executiu, com ara reconèixer la Covid com a malaltia professional pel personal sanitari. Això hauria de fer mesos que està decidit. Jo no m'explico com el govern de Rajoy va arribar i cada dia treia un decret llei. I aquest govern, amb una pandèmia com aquesta, és incapaç de prendre resolucions executives davant problemes tan excepcionals com els que estan passant. Per exemple, s'ha d'esperar a negociar un conveni col·lectiu per millorar la situació del personal sanitari? No es pot fer per un decret llei? Si nosaltres el que plantegem, com deia abans, són tres eixos que són claus per a nosaltres. Garantir un mínim per viure i un sostre on viure és mínim, o sigui, és de mínims per la immensa majoria de la gent d'aquest país. Garantir que la sanitat pública està suficientment dotada i té la centralitat que requereix és clau, i pel moviment independentista és central que el moviment independentista recuperi la iniciativa. Entenem que fem propostes que són de país. Només amb una majoria clarament independentista, la CUP creu que es podrà tirar endavant els interessos de país i acabar amb el règim del 78.